Com ja sabeu, Més per Menorca celebra el seu primer congrés els propers dies 20 i 21 a Es Mercader. I a la SER seguim parlant dels temes que es tractaran en aquesta cita i que pretenen marcar les pautes de la formació política en la Menorca de 2025. Parlem avui amb Natúnia Ayés, exconsellera i exsecretària general del PSM. Bon dia. Hola, bon dia. El turisme centra gran part de l'activitat econòmica de la nostra illa, però Més per Menorca també defensa la importància dels altres sectors productius. Per exemple, com penseu que ha de ser la política agrària? Jo penso que des de Més realment entenem que el sector agrari és un sector estratègic. I és un sector estratègic perquè no només és productor d'aliments, sinó que també és gestor del territori. Recordem un territori que va ser declarat reserva de la biosfera i on penso que més que mai fan falta polítiques adreçades en el sector agrari, polítiques sostenibles, polítiques que facin possible que aquest sector sigui cada dia més present i on jo també penso que val la pena que el paper que tinguin els pagesos sigui un paper que el dignifiquem cada dia més. Per tant, suporten aquest sector i un sector que per Més Menorca sempre serà important. Un altre aspecte a tractar al Congrés serà el comerç tradicional. Quin futur ha de tenir aquest sector dins Menorca? Mira, jo crec que els nous temps ens han duit que quan viatjam i visitam ciutats arribarem a no saber en quina ciutat som, perquè per totes les ciutats trobam els mateixos comerços, les mateixes franquícies. Què vol dir això? Que tristament el comerç tradicional, aquell comerç que donava vida a les ciutats, als pobles, a moltes famílies, a molts d'autònoms, està desapareguent. Per això, des de Més per Menorca hem de tenir clar aquest paper que té el comerç tradicional, aquest paper que vertebra les ciutats, aquest comerç que dona mostradors en els carrers, que fa que la gent pugui disfrutar d'un poble viu. I jo penso que, a pesar de les dificultats, a pesar dels nous temps, que no vol dir que els nous temps a vegades siguin millor, des de Més hem de seguir apostant pel comerç tradicional. Altre dels elements que tenim a Menorca és la creació artesanal, una activitat que va creixent. Quin paper juguen els artesans menorquins en la diversificació de l'economia insular? Jo sempre he defensat que si, quan parlem de turisme, Menorca és autèntica, el sector artesanal és autèntic. És autèntic, és diferenciat, ens mostra una cosa totalment diferent, perquè tot està fet cada un en les seves mans, de formes totalment artesanals, i perquè s'aposta per l'artesania, que a vegades sembla que és un sector petit, però com es diferencia, li hem de donar suport. Suport en marques de garantia, suport en promoció, suport en mercats específics. D'alguna manera, com parlaven dels pagesos i parlaven de dignificació, la dignificació de l'artesà, on a més mostrarem la nostra diferenciació i la nostra autenticitat de Menorca. I com no, Més per Menorca no vol oblidar tampoc la importància de la indústria. Com es pot revitalitzar un sector que durant dècades va donar tan bona estabilitat econòmica a moltíssimes famílies menorquines i potser ara no està en aquell nivell? Clar, jo penso que aquella utopia que parlàvem de que Menorca estigués diversificada econòmicament, tristament ho anem perdent, però a la vegada la indústria tradicional encara es manté, vull dir, la bijuteria es manté. Quan parlem de calçat i tu vas a qualsevol lloc del món, trobes sabates de Menorca amb una aposta per la qualitat que jo crec que és extraordinària. Per tant, suport en aquesta indústria i també suport a una indústria nova que jo penso que és important, que és l'agroalimentària. Una indústria agroalimentària amb productes on hi ha d'haver marques de qualitat, marques diferenciades. En definitiva, encara que pugui semblar que el pes és petit, penso que és important seguir donant suport en aquesta indústria que jo crec que també ens diferencia. Jo penso que realment aquest primer congrés de Més per Menorca és una oportunitat. És una oportunitat perquè és un lloc de reflexió, ha de ser un lloc de debat, un lloc de trobada, on aquesta Menorca que volem per al futur siguem capaços de posar-la damunt la taula, preparant el nostre proper programa electoral i on realment tots els ciutadans que ens sentim atrets per aquesta Menorca, que defensem Menorca, que ens estimem Menorca, que pensem en tots els ciutadans d'aquí i que junts serem capaços de reflexionar per fer una passa endavant. Cercant un poc la Menorca del 2025, avui en els aspectes de l'activitat econòmica, del camp, del comerç tradicional o de la indústria o de la creació artesanal, per posar alguns exemples, qüestió que hem compartit avui amb Natúnia Ayés. Gràcies per haver-nos acompanyat i bon dia. Gràcies a vosaltres.